En aquest pas tindrem que anar a llevar a l'auditori, Antonio, el pertanyent. I ara pues, voldria demanar així dalt de l'escenari la presència de Ferran Sanchís, director de la banda, Antonio Espinas, alcalde de Castelló de Rugat i de Tamara Salmerón, presidenta de la banda, per procedir a donar la benvinguda als nous membres d'aquesta gran família. Al saxo alt, Isma Montparler Portell.
esperem que disfruteu de la música i d'aquesta gran societat. I ara sí, anem a donar pas a les peces que anem a interpretar aquesta nit. Primer, A mi muro, un pas doble de Fernando Esteve Pastor. Capricho Español, de Rimsky-Korsakov. De la Xènia, la Font del Raval, de Carlos Ferri Reyes. I Tom Sawyer Suite, de Franco Cesarini. Sense més esperes, amb tots vostès, l'Unió Musical Benicadell, baix la batuta del seu director, Ferran Sánchez Gandia. Un fort aplaudiment.